Sis generacions de la família Roger han donat continuïtat a aquesta explotació ramadera. La masia es va fundar al segle XVIII i tenia bestiar per al consum propi. Allò que originàriament no va ser mai un negoci ha acabat sent un lloc de feina per als pares i els fills. Fa 7 anys van construir un obrador i venen la carn i la llet de les seves vaques directament als consumidors. Costa, i costa perquè bàsicament els nous projectes que es poden obrir en el sector primari és comercialitzar-nos el producte. És el gran producte, és la gran feina a fer. Perquè els pagesos estem acostumats a produir, no a vendre. I clar, i ara el pas que ens falta és vendre al consumidor. Però clar, costa molt, passar per davant d'aquestes grans distribuïdores i d'aquests grans negociants que hi ha entremig. Els petits productors estem acostumats, quan venien deien, a quin preu ens ho pagaràs? I quan comprem el pinso, no sé què, a quin preu me'l faràs? No estipulem mai el preu a sobre res, ens ho diuen tot. En canvi, doncs nosaltres, des que ens comercialitzem la carn o la llet, doncs, tot i que no t'hi fa ric, però sempre hem dit, doncs no, el nostre quilo de vedella surt a un preu, no se'ns ha baixat mai més tot el que ens comercialitzem. I el litro de llet el fem a tal preu. No és que et faci ric, però com a mínim marques un preu. L'explotació de la família Roger compta amb 120 caps de bestiar, 50 dels quals són vaques lleteres i la resta, vedells per la carn. Fa més de 2 anys van comprar un robot de munyida automàtica i pasteuritzen la llet. El 40% la venen a majoristes i la resta, el gruix del 60% del que produeixen, la fan arribar directament als consumidors sota el nom d'una nova marca, la Llet 10. Compten amb un distribuïdor que s'encarrega de dur la llet de la granja a les màquines espenedores i a les neveres amb envasats que hi ha en comerços de Cardedeu i els pobles del voltant. També en venen a bars, restaurants i cafeteries i n'ofereixen a càterings. La llet és un producte... no és un producte car. És un producte que no val el que hauria de valdre perquè ens hi puguem guanyar bé la vida. Bé la vida vol dir no fer-te ric. Bé la vida vol dir doncs, que se't valori el fet que treballes 7 dies a la setmana, 365 dies a l'any. Que teòricament t'hauries de guanyar més bé la vida que una persona que fa 8 hores, 5 dies a la setmana en una fàbrica. I avui en dia no és així, perquè el preu del cereal s'ha multiplicat un 60% en 2 anys, perquè bueno, per asa, per bèstia, el preu l'hora nostra és més barat. Fa un any la mare i la filla van obrir una parada al mercat de Cardedeu. La Marta va deixar la seva feina per acabar d'ajudar a impulsar el negoci familiar. Ara, amb en Valentí, són productors i emprenedors. Em vaig quedar embarassada i em vaig donar compte de que una infantesa com la meva era el que volia pel meu fill. El fet d'estar amb la família, viure a la família, això és una cosa que avui en dia pràcticament la gent no ho coneix. Però a pagès, els avis viuen els nets viuen els avis, els pares conviuen moltes vegades les generacions. És dur i és molt bonic alhora. Retransmet molt la informació, molt més que la societat actual, i sobretot la sensació aquella d'haver clavat les teves arrels en algun lloc. I així. Per sobreviure amb l'explotació han hagut d'innovar. Ara preparen un projecte per convertir l'obrador que tenen a la masia en una aula on fer-hi cursos. Ara el que fem, més que créixer molt, és acompanyar molt el nostre producte. Fem cursos de formatges, cursos d'embotits, cursos de despassejament de la vedella, moltes vegades per a estudiants de cuina, i tot això fa que la gent entengui quina diferència hi ha entre el consum de proximitat i l'altre, que a priori l'única cosa que veus de diferent és el preu, però no, en realitat sí que hi ha diferència. Amb aquesta iniciativa han aconseguit treure'n de la seva llet tota mena de productes derivats, com ara gelats a l'estiu. És molt difícil, molt difícil, molt difícil, perquè tu has d'inventar. O sigui, tot el que havia inventat fins ara no funciona. Per un costat, aquesta és la dificultat. Per l'altre costat, els que ja tenim una història anterior, tenim molt fàcil el fet de que ja tenim unes terres per cultivar, tenim una maquinària del que han anat invertint els nostres avantpassats, tenim uns coneixements, això és el més important, tenim uns coneixements, tenim uns avis i uns pares que ens ensenyen què passa, per què l'ofals és groc, per què l'ordi no està fent palla aquest any. Això és el més important que nosaltres tenim, no ho hem d'aprendre tot de nou. Prescindir de majoristes no pots. Mai podràs prescindir de majoristes, perquè està muntat com està muntat i tu no pots fer-hi res. I de vegades et surt molt més econòmic
els vedells que tu tens que, per vendre'ls a la botiga, portar-los a un majorista, que ell et faci la feina del transport, de pagar l'escorxador i tornar-te a vendre, que no pas agafar tu, llogar-te un camión, portar-lo a l'escorxador, pagar l'escorxador i tornar-ho a comercialitzar. Perquè els majoristes, com que mouen molts animals, doncs ja tenen uns preus estipulats més econòmics que tu. No pots prescindir dels majoristes. Però bé, ho intentem. No ho intentem perquè vulguem ser més papistes que el papa, ho intentem per saltar-nos el pas amb el qual algú s'hi guanya la vida i per poder-nos-la guanyar nosaltres, perquè nosaltres som els que estem acostumats a tenir el tall petit del pastís i bueno, intentes tenir-lo una mica més gran, però bueno, al final t'acaba comportant molta més feina, t'acaba comportant altres despeses, però bueno, aquí estem, aguantant.